Aquest divendres també començava la campanya per les eleccions generals del 10 de novembre, oficialment a la mitjanit, coincidint amb la vigília de Tots Sants. Els representants comarcals de tres dels partits que s'hi presenten, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i el PSC, van celebrar la tradicional enganxada de cartells a la plaça Clarà d'Olot. Els tres partits tenen representants garrotxins a les llistes electorals. A banda de l'esmentat, el republicà Josep Quintana, trobem a Lluís Guinó, alcalde de Besalú, que serà el número 5 de Junts per Catalunya per la demarcació, després que Joaquim Forn hagués de renunciar. I també hi trobem a Marina Alegre, que anirà com a suplent del PSC a la Cambra Alta. Així mateix, hi ha Xavier García i Toni Fierro, suplents al Congrés per En Comú Podem i Ciutadans, respectivament, Júlia Sala com a número 4 del PP, Miguel de la Cruz com a cap de llista del Partit Comunista del Poble de Catalunya i Ignasi Mulleres com a número 1 de Vox. Nosaltres no donarem cap vot en blanc amb en Sánchez, com fan altres partits independentistes, i a més som un partit que no irem a bloquejar, però que tampoc donarem vots en blanc. Per tant, nosaltres som la veu de l'1 d'octubre al Parlament espanyol i ni un vot enrere. Ha set d'un govern europeu, feminista, progressista i sobretot molt treballador. I el que pensem és que es torni a repetir exactament el mateix, però en aquest cas encara amb una dosi d'estabilitat i de fortalesa que és la que aquest país requereix ara en aquests moments.